les manifestacions de negacionistes, en fi, tenen aquest punt de cultura pop, perquè tant la conspiranoia com el negacionisme de les ciències antivacunes formen part de la cultura pop. Però mira que jo crec que més m'ha sorprès, diria que fins i tot impressionat, i encara no ho he paït, és la posada en escena del president Trump, quan arriba a la Casa Blanca en helicòpter, es treu la mascareta, després d'haver estat entre la vida i la mort, com un heroi clàssic, no? I diu, només els líders podem superar la malaltia, ara sóc més fort, ara sóc immune. És a dir, s'havia convertit en un Peter Parker, en un heroi de Marvel, diguéssim, no? Havia lluitat, havia anat, diguéssim, havia travessat el llac Estígia, la llaguna Estígia, havia tornat de la mort, i ara era imbatible. I clar, això trenca qualsevol lògica política, lògica científica també, però lògica política. És un líder, diguéssim, que s'escriu dintre de la tradició dels herois clàssics, no? Combat a la hidra, combat al mal, el venç, només ell pot fer-ho, perquè té unes qualitats mítiques, no? Que només ell pot, i torna invencible. Però la lògica, totalment científica, em va cridar molt l'atenció, i no sé si això tu vas veure què és. Sí, no? És un exemple interessant també del retorn de l'heroi en un món com el nostre molt cientifitzat, no? Que semblen dues oposicions. El que passa és que en aquell mateix discurs Trump va dir bueno, vinc del millor hospital del món, perquè a Amèrica tenim la millor sanitat del món. Per tant, no hi ha ben bé un xoc entre la ciència i l'heroïcitat, sinó que d'alguna manera sobre el progrés i el desenvolupament tècnic i científic pot ressorgir una figura tan clàssica com l'heroi, no? Com l'estaves caracteritzant tu, és a dir, la retòrica i la imatge que dona Trump és precisament d'algú que pot tornar com l'heroi clàssic de la batalla, d'estar entre la vida i la mort, o fins i tot en termes més mitològics, i després mostrar-se com el vencedor. Immune, diu la paraula. Ara soc immune. És a dir, tots vosaltres esteu en perill, jo no. Biden està en perill, si us pot morir, jo no. Sí. Clar, però de fet és veritat que, a més, hi ha el joc aquest amb Biden i Trump, que són gent d'edat avançada, que són gent que ha de demostrar constantment que no són prou dèbils, no? Joves. Clar, exacte. O sigui, a Biden se l'acusa d'estar perdent el seny, a Trump de no haver-lo tingut mai, és a dir, que d'alguna manera la idea és que són uns polítics, són uns líders que han de demostrar constantment que estan físicament, fins i tot, capacitats per liderar, no? Assimilar-se amb un heroi clàssic que torna d'una prova on tanta gent mor cada dia i que torna victoriós i és capaç de mostrar-se en públic, no? Com un home triomfador, clar, és una estratègia política, de fet, fins i tot molt racional, en cert sentit, és a dir, dins de... Ja podríem anar a la tofa de Trump com signe de joventut, no? I els problemes de César, provant de tapar-se la calva per continuar a ser jove, o Pericles amb el casc tot el dia posat perquè no se li veiés el crani que tenia, no? És a dir, aquesta idea de que el líder ha de ser jove, també, en fi, ens hem saltat tot l'edat mitjana, la modernitat i a l'edat contemporània, en la qual el savi, diguéssim, no? El líder assenyat, el líder amb experiència, Churchill, no? Tenia el poder de l'experiència i ara torna no, jo crec que està pensant en Berlusconi, no? Que és aquella figura de la persona que és líder jove i que la seva joventut és la que li dona el poder, no? L'elixir de la seva lideratge no és la saviesa, sinó una joventut que se li va escapant davant de la gent. Qual cosa podria ser ridícul, però han guanyat. El preocupant és això, diguem que Berlusconi o Trump o aquestes figures tornen a guanyar amb discursos d'heroi mític. Sí, el que passa és que tornen a guanyar en un context on s'entén que la política, com havia anat fins ara, és a dir, la política on els líders, per exemple, Trump és la reacció a Obama, podem dir, no? I fins i tot en el doble joc, Obama volia semblar més gran del que era i fa unes fotos molt orgullós de com ha envellit en el càrrec, per dir-ho així, sí, perquè representa la vella política en el sentit d'una administració sensata, moderada, que si es mantenen les coses com sempre han anat, com sempre han funcionat, és per dir-ho així, encara que fos jove, era la veu de l'experiència, no? D'alguna manera, de seguida que va arribar al poder, vull dir, la retòrica per arribar al poder sempre és revolucionària, la retòrica per estar al poder acostuma a ser administrativa. I el que passa és que al final de l'època Trump, i que és un problema quan associem el populisme i la postveritat, tot aquest món, al final estem recuperant una visió de la política més guerrera, més agònica. En la retòrica populista fins i tot s'explicita així, és a dir, la política és agònica, és a dir, és una lluita.
I per lluitar has de ser jove i has de ser fort. Encara que siguis un home gran com Trump o com Biden, al final aquí és una batalla i és molt comú, és molt habitual ara parlar de la batalla de les idees i parlar de la construcció d'un nou món, d'aquestes guerres culturals. Però que és mentida, perquè la batalla de les idees no ho és. La batalla de la força. És a dir, entre la raó i la força, tindre raons no té cap valor avui en dia. No té cap valor, sí. Diguéssim, si estem en la postpolítica i estem en un món inaugurat per Berlusconi, que a més a Itàlia sempre inventa règims populistes, diguéssim, de Mussolini a Berlusconi a Salvini, no? On el lema és el me ne frega, no? Me la sua, es pot dir així, diguéssim, no? Que és Trump. Trump és més igual. No, és que diuen que això m'és igual que no es pugui fer. Jo ho faig, que és la virtut de l'heroi, de transcendir el que és possible, no? I el me ne frega, que era el lema dels fascio di combattimento, doncs s'ha instal·lat. Llavors, això no és la lluita per les idees, és la lluita per la voluntat, no? El problema de Trump en aquest sentit és que ell el que ve a dir és la política com sempre, la política dels homes responsables, ha fracassat. De les dades, per dir-ho d'alguna manera, de la raó. Clar. O sigui, la raó ha fracassat. En quin sentit ha fracassat? En el sentit, doncs, que després, quan s'acaba, si tornem a l'exemple de Trump, però quan acaba el mandat Obama hi ha molta gent que està a la pobresa, molta gent aquí Obama ha decebut, no? I aquests estudis que, doncs, aquesta gent d'aquest poble va votar Obama perquè la promesa era que se'n sortirien, no? Fins i tot això que es diu els white trash i tot això, i després diu, ostres, doncs Obama, 8 anys del tio més racional, del tio més educat, del tio més pacifista, Premi Nobel de la Pau, no ens ha servit per res. I arriba un tio que diu, no, és que les coses no es fan així. I això ens demostra alguna cosa sobre la naturalesa de la política, jo crec. És a dir, el discurs racionalista de la política sempre intenta justificar-se per un càlcul molt clar entre mitjans i fins. És a dir, d'alguna manera has d'establir una agenda i per això és molt important l'agenda, és molt important saber què fas, quin ordre, quines lleis. Ens fixem en això. Mentre que d'alguna manera hi ha una altra manera d'entendre la política, és la política, que és veritat, que és la política populista, que és la política de Trump, per seguir l'exemple, que és una política que diu no, l'important no són les normes, l'important és el lideratge i l'important és de qui ens preocupem i com ens preocupem. És a dir... Jo no estic d'acord, però per què hauríem de fer cas a la raó? Sí, la raó econòmica estava fermament establerta des dels 30 gloriosos, la socialdemocràcia estesa, i l'any 2008 cap científic de l'àmbit de l'economia ni sap diagnosticar, ni sap preveure, ni sap esmenar la crisi. És a dir, hi ha una ciència que desapareix, que és l'econòmica, no? El poder predictiu de l'economista s'esvaeix l'any 2008. La ciència, teòricament, ens salvava de tot, ciència-tecnologia. Hi ha una pandèmia en la qual surten científiques dient no ho sabem, no? La democràcia no ha acabat de ser representativa perquè se senten milions i milions exclosos del codi de representació. Llavors, insisteixo, no és que m'ho cregui, però clar, una persona podria arribar a pensar si cap de les ciències que ens heu dit que són infal·libles, en tant que ciències, ens han evitat les desgràcies dels últims 15 anys, per què hauria de creure? No? Per què m'hauria de ficar la vacuna? Per què hauria de creure que Bill Gates és bo si se'n penja el Windows des de fa 30 anys i continua penjant-se, diguéssim, no? És a dir, ha canviat, donar per fet que la ciència, la raó i el poder enraonat són inamovibles, ja no és cert, perquè no hauries de ser negacionista. No, és que jo crec que aquí el que estem descobrint, de fet, són precisament els límits de la raó. I si ho mirem en la política o ho mirem en l'economia, per exemple, que són, sobretot en l'economia, que podem dir que és una ciència humana, el que veiem, o sigui, la pretensió... Una ciència... Per això, però precisament per això. La lobergaciencia que deia aquella... Però precisament perquè no es pot equiparar amb una ciència biològica o una ciència matemàtica o una ciència experimental, per dir-ho d'alguna manera, vol dir que és imprevisible. És a dir, que la funció de l'economista, i jo crec que més o menys els economistes raonables, sempre triem els nostres com a raonables, però els economistes raonables no pretenen fer prediccions. És a dir, és normal que no preveguin una crisi i és normal que hagin de trobar solucions sobre la marxa. Perquè aquesta és la realitat dels afers humans i sobretot és la realitat dels afers polítics, no?
En aquest sentit, el que veiem també en la pandèmia és això, que en realitat estem actuant respecte a la ciència, com ara explicaves, no? Que Nietzsche actuava respecte a la màgia. Què passa? Que agafem un discurs que ens ajuda a fer avançar les nostres idees. És a dir, que substituïm el coneixement, perquè no el tenim mai en política, no el tenim mai del tot, diria jo, perquè la política és precisament el regne de la ignorància. No? Plató, quan es va inventar precisament quan el mite de la caverna, el que està explicant és això. És a dir, nosaltres naixem en una caverna, potser algun dia algú arriba a sortir i conèixer la veritat, però de moment el que estem fent és viure a les fosques. I una de les coses... Jo detesto a Plató i no, és una persona abjecta i la font de tots els mals de la humanitat. Un d'ells és el Plató, una persona molt nefasta. I hi ha una descripció, clar, al seu mite de la caverna hi ha una descripció sobre la democràcia insultant que li diu polícroma, no? La democràcia és polícroma, té colors, no? I és horrorosa, no? És una cosa de molts colors, cridanera. Crec que a més la paraula també és que crida molt i que és de molts colors, no? I això era un problema per ell. Però el problema és que, clar, si a la política no hi ha la raó, hi ha la voluntat. No hi ha gaires més coses aquí. Sí. I si és el triomf de la voluntat, ja sabem a què ens remet, no? Sí, el que passa és que amb això de la màgia o amb això de la ciència també es veu, és a dir, en Plató el que hi ha és precisament una constatació, i si agafem la República com el llibre on hi ha el mite de la caverna, el que hi ha és una constatació un altre cop dels límits de la raó. És a dir, clar, a Plató no li agrada la democràcia, per què? Perquè la democràcia és el regne de l'opinió. Se suposa que l'esforç que està fent Plató és substituir l'opinió pel coneixement, que és exactament el mateix esforç que estan fent els nostres polítics en plena pandèmia, que és a dir, no, jo d'això no en sé. És a dir, jo tinc opinions polítiques, jo crec que el govern d'Espanya en aquest precís moment, o sigui, es va presentar una batalla ideològica, per dir-ho així, va dir, no, hi ha una ideologia que jo represento contra una administració, per dir-ho així, no? Que aquesta cosa que se li retreu al PP, de que només al final intenta quadrar els números, diuen, no, hi ha unes coses que són importants, que són una ideologia, que són unes idees de justícia social, que jo represento i que estic aquí per defensar, i el que veiem és que de seguida que ha vingut la pandèmia diuen no, és que això és ciència, això és veritat, això és una cosa que els científics haurien d'administrar i ja ens diran què fer. I si hem de tancar la ciutat, la tanquem. Ciència i armes, perquè el primer que fa el PSOE és treure militars. I dir, tots vostès són soldats, la qual cosa és bastant sorprenent. No, jo crec que el cas de Mill, l'argument en favor de la llibertat d'expressió de Mill és a dir, ens remet a aquest debat dels límits de la raó amb la política. És a dir, el que entén Mill és que no es pot substituir el coneixement per l'opinió. És a dir, que d'alguna manera en la política el que ens trobem és una pluralitat d'opinions i el que ens trobem nosaltres ara en aquest debat sobre per què hi ha opinions que són més dèbils, perquè estan menys representades en l'esfera pública, és que tendim a oblidar quan acceptem la censura, per dir-ho així, en defensa de la veritat, és que qui tindria el poder de censurar és qui ara té el poder de fer-se sentir. És a dir, sempre és molt ingenu quan acceptem la possibilitat de limitar la llibertat d'expressió pensar, és que així protegirem les opinions de les minories. No és impossible, no ha passat mai. És a dir, qui tingui poder per censurar, per limitar el debat públic, serà precisament el que tingui l'opinió majoritària. És la lògica del poder, és a dir, i per tant, és precisament la llibertat d'expressió, és precisament una defensa contra aquesta gent que està poc representada o que té una opinió minoritària en el debat públic, perquè és l'única manera que té de fer-se sentir, perquè serien els primers en ser censurats, per dir-ho així. Per tant... Sí, el que passa que jo no sé si les opinions no són escoltades o sentides per minoritàries, perquè en un règim absolutament capitalista, fins i tot en l'esfera de lo polític, davant de cada demanda que faci un grup minoritari, sempre rep una oferta, perquè el món de l'oferta i la demanda. És a dir, tu demanes que un grup minoritari sigui escoltat i se't pot fer una oferta, i se't fa una pel·lícula, una sèrie, o se't pot donar un espai de visibilització, que és el que, a més, les lluites postmodernes són el que volen visibilitzar-se. I pel poder, per dir-ho així, els poders, visibilitzar realitats alternatives, no hi ha cap problema, perquè cada realitat alternativa representa un grup humà que, dit d'una altra manera, seria un mercat, un petit mercat, que es pot extendre fins i tot, perquè pot agradar una minoria. Hi ha minories que, una vegada exhibides,
es converteix en el mainstream. La qual cosa no crec que hi hagi, diguéssim, un discurs d'alt poder que aplasta les minories, sinó al contrari, jo crec que hi ha una circulació d'idees que alimenta la dialèctica d'oferta i demanda. Cada demanda d'una minoria, el poder li fa l'oferta. Ah, sí? No? És que volem, no sé, volem, ara deien, no? La Disney, volíem la Sirenita que fos de racialitzada. Això és una demanda. Disney pot fer l'oferta. Diguéssim, vale, calcula i no hi ha cap problema amb això, perquè no altera el mecanisme de poder que és el de revertir aquest joc d'oferta i demanda en lucre, diguéssim, no? Lucre, diners o espai de poder. Per qual cosa no crec que sigui l'opressió de l'opinió minoritària el problema amb el que ens enfrontem ara, sinó potser seria el problema de Plató, no? La cacofonia d'allò minoritari, és a dir, igualar totes les opinions minoritàries siguin les justes, no? És a dir, el comunisme llibertari amb el negacionisme de les vacunes. Són dues opinions minoritàries que poden, diguéssim, ser representades en xarxes i sense cap mena de problema. I en aquesta cacofonia hi ha la impotència, diguéssim, no? D'una societat per ordenar una oposició a un mecanisme que en lloc de censurar, jo crec que no és un mecanisme de censura, al contrari, l'exhibició, diguéssim, pràcticament exuberant de totes les idees minoritàries fa que cap d'elles pugui entrar en diàleg amb una altra, perquè cada opinió minoritària s'entén com un mercat, com un nínxol, no? Com un grup, com una identitat, o com diuen ara, una comunitat. No? I cada comunitat té diguéssim, les seves demandes, rep les seves ofertes i circula, diguéssim, per aquest món. Llavors, clar, el problema és la incapacitat de crear vincles de diàlegs entre les opinions minoritàries i la incapacitat de denunciar que aquesta circulació d'idees no porta a res més que garantir qui tenen els mitjans de comunicació. És a dir, és el crupier qui guanya en aquest cas, no? És a dir, hi ha moltes cartes en circulació i les cartes s'aixequen, es tanquen, no hi ha problema, això, les fitxes es mouen, però sempre és el crupier el que mana. I aquesta falta o sigui, no hem sabut com denunciar aquest mecanisme i participem tots, no? No sé si... Però jo crec que aquest, clar, és el mecanisme de la llibertat d'expressió, és a dir, la cacofonia és el que caracteritza la llibertat. Però llibertat d'expressió, més que Stuart Mill suposo que ho començava a olorar, mecanisme, o sigui, llibertat d'expressió absolutament xuclat per un sistema de producció, no? Sí, capitalista, però ja no capitalista, és un sistema de producció on la divisió, a més, la divisió del treball dona valor, és a dir, la divisió de l'opinió dona valor. Quan més dividides siguin les opinions, més circulació d'opinions, més valor per a indústries com la de mitjans de comunicació, xarxes socials, que són les que gestionen això. Clar. La gràcia és que el valor no és només per elles, és a dir, el problema és que l'alternativa, el que constatem constantment és que, clar, qualsevol alternativa seria limitadora de la cacofonia, per tant intentaria un altre cop sobrepassar l'opinió per substituir-la per una veritat que seria una ortodòxia. El problema seria, la solució no seria el cant gregorià, sinó que seria una polifonia. És a dir, que aquestes diferències d'opinió poguessin, diguéssim, estar harmonitzades d'alguna manera per tindre alguna capacitat de transformació. Jo la idea era que precisament no està en contra de la llibertat d'expressió de totes les idees, al contrari, sinó que el sistema pel qual aquestes opinions arriben a la societat les fa inofensives, d'alguna manera. Sí, jo no sé si les fa inofensives. O perquè les banalitza, o perquè el canal és massa ràpid, o perquè no hi ha capacitat de que les comunitats que les defensen entrin en sintonia. I aquí jo crec que hi ha un problema, clar, de les esquerres, que és la capacitat d'organització política, que aquí és la pota que ha caigut. Sí, però jo suposo que qualsevol organització pot pensar que té un problema d'organització, és a dir, i de fet el que estava pensant precisament és que és a través de les institucions que es troben aquestes vehiculacions. És a dir, per posar un exemple de les esquerres, Podemos està al govern d'Espanya i Podemos se suposa, jo ara no entro a valorar la veritat que hi ha en aquest mite fundacional, però se suposa que Podemos ve de les places on tot de gent que no se sentia representada, on tot de gent que se sentia silenciada i apartada del sistema, va anar, se suposa que espontàniament allà, a reunir-se, a discutir les coses en llibertat, i d'allà va sortir una cosa que es va convertir en un partit polític que està governant a Espanya i que té influència en el govern d'Espanya, perquè, lògicament, si entrem a la discussió del dia a dia de la política, la influència de Podemos en el que fa el govern és gran.
Obama o Trump, per dir-ho d'alguna manera, no? Obama, que formalment volia ser un governant de les lleis, no? I crear un entramat jurídic socialdemòcrata que no deixa de ser l'imperi de la llei en el sentit més benefactor, i Trump, que és el govern de l'home. Jo no fa falta que us digui les lleis que faré perquè ja governarem la meva autoritat, diguéssim. Vinc d'una època on això del lideratge estava molt mal vist i no m'ho he aconseguit desempallegar. I cada vegada que es parla de que calen lideratges, tremolo una mica. No sé si... No, és una sospita compartida. És una sospita compartida, no? Suposo que per orígens diferents, diguéssim, ideològics, però no crec que hi hagi homes proverbials. Hi ha líders que esguerren les coses, això sí que estic convençut. Això és lo fàcil. Bueno, lo probable és espatlar-ho, diria. Trobar líders desastrosos també costa, perquè hi ha un filtratge, és allò, no?, de la llei de ferro de mitges de les organitzacions, no? Que al final les organitzacions sempre ponderen i acaben triant el més mediocre, que sol ser, diguéssim, qui garanteix l'estabilitat de tot plegat, no? Trobar líders desafiants ha d'haver un error del sistema perquè surti un Trump, per dir-ho d'alguna manera, no? Un Berlusconi, no? Que és el col·lapse del 92 italià, apareix un Berlusconi. Si no hi ha col·lapse del sistema, generalment els líders tendeixen a ser d'una mediocritat excel·lent, diguéssim, al sistema, no? I és bo que això sigui, és a dir, precisament és avorrit. És avorrit, però la política avorrida és la millor política. Crec que precisament el que... No et sabria com desmentir-t'ho. O sigui, no m'agrada sentir-t'ho dir, però em costaria uns minuts desmentir-t'ho d'alguna manera. Perquè sí que si jo ara glorifico, diguéssim, els excessos juvenils de segons quines polítiques, prendria mal jo, diguéssim, en aquesta conversa. Perquè m'ho desmentiries amb facilitat, suposo. Sí, però vull dir que la tentació per dir-ho així, abans que parlàvem de l'heroi o ara parlem del líder, és a dir, la tentació de que hi hagi un home que se situï per sobre de la societat o que se situï al marge de la llei, clar, sempre el perill és d'ubris, per dir-ho així, això es castiga, i es castiga amb la destrucció de la societat. Però l'home nou, la idea de l'home nou, de l'home providencial, que ve sempre després de les crisis, no durant la crisi. Sempre s'ha explicat que quan hi ha una crisi apareix un home providencial, mai passa així. Hi ha la crisi, l'extinció d'aquella crisi, i apareix l'home providencial, sobretot que és capaç d'explicar per què ha passat la crisi. Mai durant la crisi apareixen aquests homes providencials. De fet, sempre s'explica malament el de Hitler durant la hiperinflació. No, Hitler guanya 10 anys després d'això, una vegada passat tot això. Llavors, jo crec que estem en temps, lamentablement al principi, d'homes providencials. Per el que comentàvem abans, perquè les ciències, les socials i les dures, no han generat la satisfacció suficient, excepte la tecnologia, que és un efecte placebo, diguéssim, que ens manté calmats perquè ens dona un confort constant, tot el tema dels mòbils i tot això. Més enllà d'això, ni l'extinció de la malaltia, ni de la gana, ni de la bellesa, ni de la mort s'han aconseguit, ni el benestar perpetu des de l'any 2008, i les crisis del 79, del petroli i tot això, s'han aconseguit, ni l'harmonia social tampoc s'ha aconseguit amb cap doctrina política clàssica, amb la qual cosa entendre que l'home nou, diguéssim, l'home providencial, ens pot treure, crec que serà la doctrina del futur. Jo quan vaig veure el Trump fent això, dic, soc immune, a part de veure Marvel allà, diguéssim, que també vull dir, s'ha creat primer que tothom veu pel·lícules de Marvel i de sobte apareix un president de Marvel, del partit Marvel, és un superheroi, no? Doncs crec que serà el futur més immediat i el problema és com ho combats, perquè no pots combatre-ho amb seny, diguéssim. Jo crec que precisament... El triomf de la voluntat no es combat amb seny, sempre perds. Però és que el seny és molt escàs, és a dir, a mi em preocupa, per exemple, si seguim amb Trump o amb els negacionistes, com dèiem abans, o sigui, el problema, per exemple, el problema de la pandèmia a Espanya no han estat els negacionistes, ha estat el govern i la deixadesa del govern en mans dels tècnics. Per tant, diguem, el problema, i abans que parlàvem Trump-Obama, com Trump l'heroi, Obama l'home de les lleis, el primer que demostra Trump és que, a veure, Obama també tenia les seves parts fosques, és a dir, Obama, per dir-ho així, quan acabava el regne de la llei s'imposava l'home, els bombardejos de Síria, els drons a Pakistan... És un desastre absolut. O sigui, el que vull dir és que sempre hi ha una tensió inherent. I en aquesta tensió, qui demostra la hipocresia de l'altre guanya. És a dir,
que d'alguna manera com es combat a Trump? Lògicament també es combat des del seny, però sense creure que hi ha algú que encarna el seny contra la bogeria de Trump. Però per ser maliciós, Trump no ha declarat cap guerra en el seu primer mandat. És el primer president que no declara cap guerra. No ho necessitava, tampoc, o no pot, perquè l'exèrcit nord-americà està exhaust, això és. Però ara, tu que saps més d'això, si llegim, diguéssim, els còmics, no? Aristòfanes i tot això, com es burlaven dels homes providencials, que després eren la gent que abans parlàvem de Cleó, no? Que surt escaldat dels còmics, no? O com es burlaven de Temístocles, per exemple, no? Al final era la gent que feia avançar la democràcia, en certa manera, trencant una democràcia molt més endreçada que la seva. No vull dir que Trump faci avançar la democràcia en cap sentit, no? Però és probable que el trencament dels esquemes que fins ara coneixíem doni oportunitat que algú, diguéssim, no sé, obri espais pels quals pensar de manera diferent. Ara ho veig complicat, perquè tots els homes nous que estan apareixent són líders, diguéssim, especialment autoritaris, no? Com ha de ser, diguéssim. No com ha de ser perquè sigui bo, sinó com ha de ser en un moment de confusió. El líder autoritari és inevitable, de certa manera, no? L'única manera de combatre és les masses organitzades, per dir-ho d'alguna manera, coses que és el que deia abans, que jo crec que el que fa és això, no? Ens preguntaven si era millor un bon governant o bones lleis. La idea seria és millor un excel·lent governant o un bon poble, per dir-ho d'alguna manera, un poble mediocre però endreçat, no? Aquesta seria una pregunta també interessant, no? El que es diu avui en dia una societat civil. Que és aquesta cosa maquiavèl·lica, no? De com s'endreça el poble. El problema és que quan hi ha una pluralitat de veus hi ha una inestabilitat de base, és a dir, el sistema s'aguanta pels equilibris entre les diferents veus. En aquest sentit, sempre que es pretén, i això en Maquiavel és bastant clar, sempre que es pretén silenciar la pluralitat de veus per substituir-la pel coneixement, l'únic que aconsegueixes és imposar, per dir-ho així, una veu sobre les altres, però no el consens, no? El que entén Maquiavel és que el que necessites precisament és el lideratge, però és el lideratge perquè el lideratge crea bons costums. És a dir, Maquiavel té una visió fundacional de la política. És a dir, necessites un bon líder, però sobretot en un moment d'excepcionalitat. El problema, al revers d'això, és que qualsevol líder que vulgui més poder del que té dirà que el moment present és d'excepcionalitat, i és el que veiem en la pandèmia, perquè això justifica repressions i justifica limitacions de la llibertat com no s'havien vist. El que passa és que confiar, per dir-ho així, en que existirà un poble, que serà un bon poble, en el sentit d'un poble racional, un poble que discuteixi, que arribi a consensos sòlids, i que només a través d'aquests consensos... La república romana, digues. Clar, exacte, pugui defensar-se de l'ubris dels seus possibles tirans, em sembla una ingenuïtat terrible. I per tant el que necessitem són precisament bones institucions que canalitzin i limitin el poder dels líders. Quan dèiem això de Trump, vull dir que al final de Trump, qui salva de Trump? Qui salva de la part fosca de Trump? Qui salva del perill de Trump? Les lleis americanes. O tota la història és mentida i no han existit mai pobles virtuosos i els que hem estudiat se'ls han inventat a posteriori, que podria ser. És molt probable. És molt probable. O aquells pobles tenien alguna cosa que nosaltres hem perdut, que també podria ser probable, no? Una de les coses que em venen al cap, tu deies el líder virtuós, és la recerca de la virtut, que és una cosa que Robespierre ja va portar a un extrem que és poc recuperable, diguéssim. Ja quan comences a crear el terror i a decapitar gent en nom de la virtut, és una paraula difícilment que es pugui recuperar. Però sí que és cert que les societats tenien, diguéssim, com una funció, no dic un objectiu teleològic, no és que anessin cap a algun lloc, però sí que tenien, diguéssim, algun punt en comú que no era exactament un consens, no? La virtut, la vida virtuosa, afectava la vida individual, la familiar i la comunitària, i tu, si no podies ser un bon ciutadà a l'àgora, si no ho eres a casa, a l'aparició del capitalisme, no m'agrada la paraula, és tan genèrica que és una mica ridícula, però a crear una doble... Tu pots ser un pare molt amatent, Amancio Ortega, que estima molt la seva filla, li compra cavalls i la porta a la hípica i tot això, i després explotar nens a Bangladesh. És a dir, el teu fill el pots cuidar i els altres no. És a dir, una moral que és la dels negocis i una moral que és la privada.
I en aquesta escissió es perd la virtut, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè tu pots ser virtuós a casa, que és la moral burgesa, però has de ser ferotge, inclement, ambiciós, que es diu ara agressiu, com a paraules positives, en el teu context, fins i tot l'acadèmic. Pot ser un savi agressiu i ambiciós, que són paraules horribles, però que tenen una connotació positiva. I en aquesta escissió no hi ha virtut possible, perquè clar, si en lo comú tu has de ser una mala persona per prosperar, no? I es reserva els bons sentiments a àmbits, diguéssim, domèstics o comunitaris, la societat no és que sigui cacofònica, és que és esquizofrènica directament. Llavors, provar d'igualar les virtuts individuals i privades a unes virtuts públiques podria ser un camí per no reduir la cacofonia, però sí reduir la maldat d'aquesta cacofonia, no? I tot que hi ha una paraula que a mi també em neguiteja bastant, que és la del consens. Jo crec que l'exaltació del consens, i més a l'Espanya del 78 ençà, l'exaltació del consens el que ha fet és criminalitzar el dissens. De fet, empresonar el dissens, en tota mena de dissensos, no? La cosa no crec que la solució sigui arribar a consensos, sinó que entendre que allò que és bo pel teu àmbit privat hauria de ser bo per l'àmbit públic. Sembla una idea molt tonta, però que crec que en política s'ha perdut. T'ho deia abans, la paraula agressiu com a... Farem una campanya agressiva. Estupendo, no? I després es demana la pau al món i es demana que la gent que no hi hagi violència, però és a dir, hi ha una sèrie de comportaments com a ciutadà, no, perquè jo no crec que existeix un espai ja ciutadà exactament, però com a professional, que és la substitució de la ciutadania d'alguna manera, no? Tothom, el seu àmbit públic és el del seu espai de treball. Crec que s'exalta sent mal ciutadà. Jo no he vist mai que es demani que una empresa concedeixi una patent a una altra empresa, no? No, vull dir, seria ser bona persona, dir, no, escolta, tu estàs molt pitjor, et cedeixo aquesta patent, la podem compartir. Fa 10 o 15 anys hi havia una guerra molt interessant sobre el coneixement lliure i la pirateria a internet, sobre la lliure circulació d'idees i d'obres i tot això, que va ser esclafada precisament en virtut de la propietat. Llavors és impossible ser un bon ciutadà en un context de lucre, diguéssim, on l'única virtut és aquesta. Però jo crec que precisament el que estem veient és com des del capitalisme s'està recuperant la idea de la bona persona o la idea del bon home, per dir-ho així, més enllà, en el sentit aquest també aristotèlic, es tracta de dir més enllà del bon ciutadà, és a dir, més enllà de complir lleis, per exemple, amb tota la retòrica de la responsabilitat social corporativa. El fet de que els grans bancs facin discursos l'exemple Botín, per dir-ho així. És una manera nova de mentir, però sí, clar. Exacte, però el problema és que aquesta mentida només és útil precisament perquè revela un consens, que és aquest consens ideològic a favor del feminisme, a favor de la integració de les persones racialitzades, a favor... Però mira, veus, aquests són els límits d'aquestes lluites, que són totalment nobles i necessàries, i a més urgents i imprescindibles. Això fora tot dubte. Però quan un banc, per exemple, la Botín aposta pel feminisme, és el que et deia abans, hi ha una demanda feminista i el banc fa una oferta. Però aquesta oferta mai afecta el seu negoci, ni la propietat, ni el secret bancari, el hardcore del negoci bancari no l'afecta. Afecta, diguéssim, aspectes perifèrics, que hi hagin més dones executives. Bueno, és una demanda, es pot fer una oferta sobre aquest tema, perquè no, que hi hagi més... Però això ens diu alguna cosa del funcionament de la societat, no només de l'empresa. Ens diu que vivim en una societat d'ofertes i demandes, ja està. I que es veu que la senyora Botín considera que darrere un moviment feminista hi ha també un mercat, en certa manera, i per què no? És a dir, no és un perill, és un mercat. Llavors, clar, per això el límit d'aquestes demandes plantejades tant a cada demandes cap a institucions instituïdes, tu vas a un banc i dius, volem més dones executives, això té molt poc recorregut. Perquè el banc és molt possible que digui, vale, no hi ha cap problema, no m'afecta res. Vull dir, si la dona és banquera, diguéssim, si la dona creu en la propietat privada, en cobrar interessos, en desnonar quan no paguis, a mi que sigui dona homosexual o racialitzat, no m'afecta. L'única demanda que un banc es trobaria en dificultats de complir és quan vols cremar el banc. Sí, això li costaria més acceptar o nacionalitzar-ho, per d'alguna manera. Llavors, hi ha una sèrie de demandes que són justes i que són, a més, insisteixo, absolutament
molt necessàries, però la manera d'expressar-les són inofensives cap a les institucions. Clar, però perquè jo crec que estàs limitant, per dir-ho així, o sigui, que tota la demanda que tu consideres problemàtica, és a dir, en tots els exemples el que ens passa és que les demandes que es poden integrar en el sistema no et semblen suficients, però perquè tu ets antisistema. No, bueno, perquè, o sigui, escolti, jove. No, però entenc... Jo no l'he faltat a vostè. No, però vull dir que entenc que I vostè té... pel sistema. Jo molt. No, per això. No, vull dir que la gràcia és aquesta. O sigui, quina és la demanda? O sigui, la demanda del feminisme, si la demanda del feminisme és volem més dones als consells d'administració, això és un progrés. Clar, això seria ridiculitzar... Però és una demanda. És una de les demandes. Jo no sé si això... Però el que vull dir és que el que no sé és si tota demanda ha d'acabar sempre en un canvi de sistema. No, perquè tot això. Per exemple, un altre exemple, a l'ecologisme als anys 70, quan apareix, hi ha aquelles zòdiacs que es fiquen sota els barrils de material radioactiu i tot això, no sé quantos. Al principi allò era una demanda incòmoda i, de fet, el govern de Mitterrand enfonsa el Rainbow Warrior, un vaixell ecologista, i mata gent, perquè l'ecologisme afectava uns interessos realment nodulars. Què passa anys després? No, tot és ecològic, totes les grans multinacionals van vestides de verd, pintes de verd, hi ha iogurts... És a dir, hi ha hagut una capacitat d'integrar aquesta demanda i de fer-ne una oferta que la banalitza i que la fa inofensiva. Tot i que la demanda nuclear continua existint. Passa el mateix en l'antiracisme, l'antifeixisme i en altres moviments. Que dic que els moviments de principis del segle XXI sembla que no hagin trobat la manera de tocar el voraviu de manera... Però perquè tu el que vols és que toquin el voraviu del capitalisme, no que satisfacin. És a dir, per exemple, les reivindicacions... No, vull que satisfacin de manera completa la demanda, no formalment. És a dir, vull que el feminisme aconsegueixi les seves demandes de manera completa, no que tingui, diguéssim, una quota de banqueres i amb això donar per fet que la dona no es veu agredida, no es veu, diguéssim, en una situació de doble i triple discriminació, etc. I la demanda completa és la que és interessant. El problema és que això s'ha d'articular d'alguna manera que no és possible. No és possible articular totes les demandes particulars completament i satisfer-les completament a la vegada. És a dir, és fàcil que sorgeixin conflictes entre les diferents demandes. La gràcia és precisament com podem vehicular o com podem articular aquestes diferents demandes en un sistema, és a dir, en un sistema que permeti la convivència. Però hi ha hagut moments, i el moment de l'eclosió democràtica també d'Atenes o al segle XX, és a dir, on hi ha, diguéssim, aliança de demandes diferents, no? És a dir, contra els eupàtrides, és a dir, els nous rics grecs, més els camperols, més a la població de comerciants estrangers que necessita tal, poden arribar a una aliança i acabar amb els tirans, per dir-ho d'alguna manera. I al segle XX hi ha una coincidència des de l'amor lliure a l'antiracisme, antiesclavistes, l'època de Mill, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una coincidència que consideren que les diverses demandes sectorials, en el fons, són una demanda de drets, de llibertats, que no tenen, i llavors es pot arribar a aquesta cacofonia sigui, diguéssim, una polifonia i arribar a conclusions. Jo per això deia que tinc la sensació de que avui en dia les demandes són tan autònomes i tan petites de per si mateix que en poden ser abduïdes com a ninxos de mercat, saps? Tu pots agafar una demanda i banalitzar-la de manera per la maquinària publicitària, ara dèiem botín, no? L'altre dia sortia aquesta dona dient no, jo soy la más grande feminista. Bueno, ja està abduït, ja la paraula ja l'agafa ella. És precisament això, és a dir, que Botín surti dient jo soc la més gran feminista, per mi és un triomf del feminisme. És a dir, la qüestió és que precisament Botín no diria mai això o no hagués dit mai això si el feminisme fos perillós. Exacte, si el feminisme no fos mainstream. És a dir, si el feminisme d'alguna manera no fos ja la nova ortodòxia. És a dir, el cas de... O sigui, en totes les discussions, precisament al feminisme, el que surt és que sempre s'ha de donar per suposat que la gent és feminista. Molt difícil que algú et digui, no, és que jo soc antifeminista, estic en contra de la llibertat de les dones, en contra de la igualtat de les dones. Però ja, ara que tenim més recorregut, a mi m'agrada l'exemple de l'ecologisme dels anys 70.
com hi ha un govern que enfonsa un vaixell ecologista i 15 anys després tots tenen Ministeri de Medi Ambient. Teòricament això és un èxit, i ho és, però és un èxit que no ha afectat de manera substancial el mode de producció, de manera que els problemes mediambientals continuen sent els mateixos que fa, o diferents, si vols. Són diferents i són... Però són igual de greus, en qualsevol cas. De la mateixa manera, hi ha ministeris d'igualtat a tot arreu, però les agressions contra les dones i diguéssim, la diferència salarial, l'explotació, doble explotació, triple explotació de les dones migrants i tot això continua existint, tot hi havent ministeris del tema. Ves que no sigui que posar un ministeri, diguéssim, és una manera de neutralitzar canvis més profuns, no? O sigui, per exemple, I no nego la bona voluntat de tots els treballadors dels ministeris de Medi Ambient i d'Igualtat de tot el món occidental, no ho nego en absolut, però simplement el fet d'institucionalitzar per part dels grans poders una lluita, igual la converteix en una quota de mercat en lloc d'una lluita realment perillosa. El que passa és que jo crec que aquí sí que s'articula una nova ortodoxia, sí que s'articula un nou canvi, és a dir, en l'ecologisme, per exemple, què ha fet més per l'ecologisme? Doncs que el petroli sigui car. És a dir, la qüestió és que ara els cotxes consumeixen molt menys petroli que fa 50 anys. I això no és perquè hagis posat un ministeri, simplement perquè la gent s'ha conscienciat d'alguna manera i el progrés. Els fabricants de cotxes tenen molts incentius, no? Com els que venien petroli són els que et venen l'electricitat, són els mateixos, o la qual cosa també, diguéssim, queda anul·lada. Bueno, el problema és que queda integrat dins el sistema capitalista. Clar, el sistema actual bàsicament és cinètic, diguéssim, té una gran velocitat. Llavors, confrontar-lo no pots perquè t'acaba, no? Jo no sé com s'hauria de posar-te en paral·lel. Saps allò de les pel·lícules de l'oest, que per saltar el tren havies de posar la mateixa velocitat al cavall per poder entrar? No sé quina seria, però enfrontar-te de cara no, perquè la velocitat d'aquest sistema, i per això et deia que a mi m'amoïnava molt que qualsevol demanda acaba convertida en una oferta, diguéssim, o sigui, acaba integrada dins de les ofertes disponibles, no? I banalitzada per això. Cas la peste aureliana o la pandèmia actual afecta els cossos dels homes, però destrueix també la intel·ligència i el seny i el sentit de les societats. No? És molt destructiva la mort de vides humanes, però tan destructiva com això serà la destrucció de consensos, d'ordres, d'ordre que hi havia, d'un ordre que hi havia o de certeses, millor, que teníem, ara que parlàvem altre cop de les ciències, no? I aquí em va cridar l'atenció aquest warning que fa, dient, bueno, un moment, vale que va morir molta gent, però el problema no és això, és que si us destruïu com a persones, i morir per la peste moren els animals també, però si destrueixes com a persona, aquí tindrem un doble problema. Sí. No, en aquest sentit, la destrucció de la intel·ligència em sembla que ha sigut un dels primers efectes més evidents de la pandèmia. És a dir, de quina manera la gent ha acceptat, no només el confinament, però vull dir, qualsevol limitació, qualsevol discurs repressiu de les seves llibertats, amb quina naturalitat, per dir-ho així, van dir no, a partir d'avui ja no podeu fer. Amb quina naturalitat estem acceptant que es torni a parlar d'un toc de queda. Toc de queda que és una lògica absolutament limitada. En nom de la ciència. Precisament per això. Però d'una ciència que hem vist que és limitada, una ciència que ens està confinant perquè des de l'edat mitjana sabem que l'única manera de protegir-nos de les pestes és el confinament. No acabem de dubtar, és a dir, en comptes de dubtar de l'autoritat perquè l'autoritat demostra que és ignorant, el que dubtem és de la nostra pròpia capacitat per pensar i ens agafem com si fos l'última Coca-Cola al desert al que ens digui qualsevol tio que prometi que és científic. No? Diu, no, jo soc científic, per tant feu-me cas, i no sortiu a la nit de casa. Però sobre cacofonies, consensos i virtuts, i vaig una declaració d'una catalana que viu a Suïssa i hi havia aquest debat tan ridícul, diria fins i tot obsès sobre la caracterologia nacional, que aquí som mediterranis, ens abracem més, no sé què. Després veus que Portugal també és de la mateixa latitud i té un millor
millor gestió. És a dir, no, o Itàlia, però bueno, hi havia tot aquest debat sobre el caràcter nacional i deia, no és que els suïssos neixin disciplinats, sinó que cada vegada que han apel·lat a l'autoritat, a la seva vida, l'autoritat ha respost bé, diguéssim, no? Un referèndum, li feia un referèndum, vas a fer uns tràmits, surten bé, diguéssim, si hi ha un polític corrupte, és jutjat en un temps, llavors, quan l'autoritat et demana, tu, en just d'intercanvi, no? Per una virtut pública, fas cas. No et sents coartat a les teves llibertats, encara que formalment sí que estan coartades, però hi ha una mena diguéssim, de contracte complert reiteradament per part de les administracions, en la qual cosa tu com a ciutadà, si l'autoritat suïssa et diu no surtis, consideres que és raonable, donat que sempre t'ha donat proves de... Clar, si això t'ho demana Ayuso, per dir-ho d'alguna manera, o qualsevol institució de l'estat espanyol, la sensació és aquella frase també dels clàssics grecollatins d'Aznar, de usted no es nadie para decirme cuántas copas de vino he de tomarme, no? Aquest d'echarse al monte, sabré yo lo que es mejor para mí mismo, tota aquesta espècie de cultura insurgent que neix d'un mal govern. Sí, però jo crec que si el problema fos la insurgència, és a dir, és com abans, si el problema fossin els negacionistes, ja em semblaria bé. És a dir, el normal quan l'Estat et diu queda't a casa i no surtis és sospitar de l'Estat. Sí, o sigui, això una persona lliure, per dir-ho així, li han d'explicar molt bé perquè no pot sortir a passejar. Depèn de quin estat t'ho digui també, diguéssim, si és un estat... Però fixa't que la reacció, o sigui, el que vull dir amb això és que fixa't que la reacció en un estat com l'espanyol, que diuen, bueno, no és de fiar i per tant el normal seria ser anàrquic i desobeir, ha sigut una obediència exemplar. És a dir, la pandèmia, la gent s'ha quedat a casa, la gent els primers dies li deien no, ara les mascaretes no serveixen i la gent se'n fotia dels que compraven mascaretes i el dia que van dir ara sí que serveixen, tothom se'n fot dels que no porten mascaretes. Però això no seria més gregarisme que una altra cosa, potser és un concepte que estaria mig camí entre l'obediència i la insurgència, que és gregarisme. Que és el pitjor contra la llibertat, diria. Sí, és la manera més fàcil de controlar la llibertat. En el sentit del que ens demana Hobbes, que és aquesta obediència a canvi de protecció, és que precisament aquesta és la lògica fundacional de l'estat modern. És a dir, que la lògica fundacional de l'estat modern és aquest contracte on a canvi de protecció tu obeeixes cegament. El protego ergo obligo és el cogito ergo sum dels estats i jo crec que això, que és una cosa que en la normalitat donem per feta o donem, per dir-ho així, o no recordem, és el que s'ha fet, em sembla, absolutament de manifest en la pandèmia. I a més en un altre sentit, que és que el tipus de protecció que estem demanant nosaltres als estats és molt més exigent fins i tot que la que demanava Hobbes. O sigui, obeïm igual, però a canvi de... Sí. De fet, obeïm molt més. És sorprenent. I ara, clar, cada vegada que surt Hobbes, en surt Le Boitier, la servitud voluntària, diguéssim, no? Com a contrarrelat. Dir, bueno, clar, vas obeir per ser protegit i clar, dius, no has d'obeir per ser lliure. La llibertat és una manera d'autoprotecció, també, segons. Però sí que és cert que és molt sorprenent com el consens socialdemòcrata un altre cop, el soft power, per dir-ho d'alguna manera, ha aconseguit allò que els tics més autoritaris vau tindre més resistència. Aquí també té a veure, jo crec, un factor material, que és el confort, que és una idea poc. Vosaltres, que sou savis i acadèmics i tot, s'hauria d'analitzar com a la ciència política l'aparició d'un fenomen radicalment nou, que és el confort generalitzat. És a dir, l'oferta d'una vida confortable fa que l'obediència sigui molt més senzilla per una banda i que, per altra banda, els vertigen de la desobediència sigui tremendo, no? Perquè no tindrà feina, per exemple, desobeir un contracte laboral o desobeir el jefe o desobeir a Orange o Movistar i no estar sense fibra i tot això, és un vertigen que és nou, relativament nou, no? Perquè no és una autoritat fins i tot alimentària, és a dir, no és que passis gana exactament, sinó que se't treu d'un circuit de confort que jo crec que dona... No sé com analitzar-lo perquè és tan relativament nou que no sé com funciona,
però que ha generat una corrent d'obediència immediata que és inimaginable. El cas del reconeixement facial i tota aquesta problemàtica de la localització, Sí. als anys 2000, la cultura, tu abans t'ho comentava, no? Aquesta última lluita que va haver per unes xarxes, per un internet lliure, que es va desenvolupar fins a l'any 2000, 2006 o 2008, una cosa així, que, clar, era inimaginable que ningú acceptés. Ja, no?, ser vigilat per un... I ara, en 10 anys, no? Està ubicat, per d'alguna manera, és percebut com un benefici. Si no em perds, no? Sí. Si saps Que no saps anar enlloc. Sí, així no em perdo. Hòstia, vull dir, clar, això... I tu li dius no sé, és que ni a Hobbes, que Hobbes te'l fotia una pantofrada, tot i l'obediència, però clar, diria, home, però almenys perdre'm seria un dels pocs drets, diguéssim, vale, ja no tinc cap altre dret, no? Però deixi'm perdre'm, no? Deixi'm anar... I això, i ara el radar Covid, que és una de les... No? I fa molta por tota l'eficiència del sistema xinès, que és aquest capitalisme, aquesta tirania asiàtica, per dir-ho de manera marxista o marxiana, millor. Com funciona també, que és perfectament aplicable a qualsevol societat pretesament lliure. I estava parlant amb el Mans Lliures, a Endesa, una companyia d'aquestes, i li estava donant en un lloc públic el seu nom, cognom, adreça, DNI, número de pòlissa, perquè la seva percepció era que estava parlant-li a un agent, diguéssim, no estava desvetllant res. És a dir, hem perdut fins i tot l'èxit de l'extimitat en contra de la intimitat, diguéssim. Aquesta idea de, bueno, no m'importa anar parlant de les meves coses en públic si tothom ho fa, perquè hauria d'amagar res, no? Això és no sé... Però jo crec que és la lògica del confort que deies abans, que és que en el fons saps que si... Això has de fer un llibre. Que si algú... Perquè jo no ho sé, em té fascinat... Ho tenies ben plantejat tu, vull dir, pots tirar del fil. Hi havia el Brzezinski, que va ser secretari d'Estat americà durant els anys 70, el nom Zbigniew Brzezinski, és impossible. No t'ajudaria. Però ell va plantejar un terme que deia entatament, diguéssim, emmamallamenta, que s'havia d'aconseguir el control social, ho deia d'una altra manera, a través d'una dosi de llet calenta constant, diguéssim, no a través de forces repressives ni de lleis, sinó de confort. Ja estem parlant l'any 96, una cosa així, en una reunió que va haver de líders a San Francisco. I aquest concepte, en 2.500 anys de civilització occidental, és el que ha funcionat millor, diguéssim. El pa i circ. Però perquè, clar, el nostre cervell està preparat per viure en un context de violència, però el nostre costum, la nostra societat no. És una mica el que passa... Estem habituats a viure en un context de mandra. Sí, però vull dir que per naturalesa el que estava prometent Hobbes era molt llaminer. És a dir, Hobbes, l'alternativa a l'obediència pràcticament cega era la mort violenta i immediata. Hobbes ho va passar molt malament, pobre home, també era un desgraciat. Clar, però vull dir que la presència d'això és el que també et fa sospitar del poder. Clar, també és el que diu, home, ara estic molt bé, ara no cal que m'obliguis aquí. Clar, hem d'ubicar l'estat westfalià, diguéssim, l'hem d'ubicar després de la Guerra dels 30 anys, que va ser una cosa tan espantosa, igual que el consens socialdemòcrata després de la Segona Guerra Mundial. És una cosa tan espantosa que dius, escolti, no podem, hem de sacrificar, diguéssim, alguns límits i arestes de les llibertats, per dir-ho d'alguna manera, per tal de crear un consens que impedeixi la catàstrofe tan gran. Però les catàstrofes s'obliden, diguéssim, no? I queden els límits de la llibertat. Ara sabem que estem controlats, però no sabem exactament per què. Crec que vivim cada vegada en un ambient més segur, és a dir, això és veritat. Sí. Clar, o sigui, bueno, espera. Sí, ara hi haurà una... Creiem amb el temps, però té pinta que la cosa s'està torçant. És que això, el progrés, la seguretat i el benestar, tu saps perfectament que duren uns anyets i tornes a la foscor en 4 dies. En termes històrics, si partíem de Hobbes o de Maquiavel i ho mirem fins avui, lògicament la preocupació és una altra, perquè el progrés és evident. Ves a l'estiu del 1914, diguéssim, quan tothom deia, home, estem al culmen de la civilització. Jo veia una frase de Lord Kelvin, el 1890 i pico, un físic que diu, no, ja està tot descobert. I 2 anys després apareix la física quàntica, no? I cau tot, vull dir que la sensació de que ja està tot inventat, ja tenim el món endreçat, ja ho sabem tot.
Ara, no exactament per la pandèmia, però la pandèmia podria ser una broma dels déus per tornar-nos a dir que tot el que ja teníem fet ja està desfet. És a dir, no és que es desfaci a partir de la pandèmia, sinó que la pandèmia és la febrada de la malaltia que ja portava abans, no? I una de les preocupacions que jo crec que aquí podem compartir és la vigilància i l'obediència a l'autoritat de manera més acrítica que mai. Però jo crec que en aquesta crisi com la descrius, no? que el món en realitat estava desfet, clar, és que aquesta és la naturalesa del joc polític, és que el món sempre està desfet, sempre l'estem fent. És a dir, que el problema és perdre la consciència d'això i no participar, no? Per exemple, no participar de política, quan es diu qui ens ha de governar o qui no ens ha de governar. Clar, la idea que has de participar de la política, has de participar de la cacofonia que dèiem abans, és simplement perquè és això, o sigui, és que si no es fa així es farà d'una altra manera. Però ara, per exemple, el sistema d'equilibri de sobiranies d'estats-nació de Westfàlia, ara no sé què en penses, jo em té bastant capficat també. Ara apareix un fenomen que jo crec que és nou, que és un fenomen imperial, no diré neoimperial. Hi ha Turquia, Xina i Rússia que han optat per una via imperial, és a dir, absolutament així, d'extensió territorial descarada, de discursos realment de retòrica imperialista, i que això trenca l'equilibri de Westfàlia, d'alguna manera, tot i que hi havia imperis, evidentment, però trenca tot el que havíem vist fins ara. El tema de la desobediència. La desobediència està... Els portaveus de la desobediència són multimilionaris amb veu, no? Com a veu de les masses desposseïdes, cosa que també és un fenomen clàssic, però els últims 30-40 anys no havia estat així. És a dir, hi ha com un retorn a models tant polítics com discursius que sabem com van començar, com funcionen i com van acabar i que estan emergent i estem tan panxos aquí, diguéssim, una mica com, no? A la nostra tranquil·litat també revela alguna cosa de la naturalesa d'això, dels assumptes polítics, que no sabem mai com acaben. És a dir, és curiós participar del debat públic perquè tots sabem assenyalar el perill potencial que hi ha en el discurs que no compartim. No? És a dir, només que entris a Twitter, per dir-ho així, des del perill del comunisme en el govern de Podemos fins al perill del nazisme en la possible aliança PP-Vox. No? És a dir, és fàcil de veure les potencialitats. El que passa és que aquestes potencialitats sempre són potencials. No es desenvolupen mai necessàriament del tot. I la qüestió és que quan sorgeix un fenomen com el nou imperialisme, com deies, de Rússia, de Turquia, de la Xina, és perquè en realitat estan satisfent alguna cosa que creiem que és fonamental. Però estem en aquell moment que passa, i recordo el Manganello, que és el pal dels primers feixistes, el Menefrega, el no es pot fer, que dir, no es tractarem d'imposar la nostra ideologia per la violència, sinó que la violència és la nostra ideologia, que seria la idea del feixisme. No, això no es pot fer. Aquí a Catalunya hi ha una frase d'una candidesa meravellosa que és no s'atreviran. O oposem un discurs revolucionari basat en els drets i llibertats de manera radicalment estricta i molt valenta i forta, o tota l'estètica, que és molta, el poder de la trencadissa, del que fa el que no es pot fer, tota la força de l'heroic, quedarà en mans dels nous tirans. No pots confrontar a un nou tirà amb reglamentació, amb un ordenament cívic, perquè tu anaves davant d'un faixo de combatiment i dius, perdoni, no es pot tirar al terra la morilla, bumba! Clar, però l'exemple per mi no és el feixisme italià, és a dir, és Trump. És a dir, si tu el que et preocupa és el potencial destructiu de la democràcia occidental que hi ha en Trump, l'única manera d'aturar Trump és votar el 4 de novembre. És que quan Trump se salta la llei, hi hagi unes institucions que... Segons com Trump ja ha dit, és que igual no marxo. Bueno, ja ho veurem. O sigui, si no marxa, el que passarà és... No, però el que vull dir és que... pot anar a la Guàrdia Nacional a la Casa Blanca. Exacte, i treure de la força. Sí, però el sistema... Vull dir que el sistema té aquesta... O sigui, el sistema té aquest poder. No n'hi ha prou en dir, és que algú ha dit que no està a favor del sistema perquè tot el sistema... Si jo fos algú que no m'han fet cas mai, diguéssim, tornem a l'arquetip del white trash, no sé quantos, o que el sistema de liberals, el que diuen a la política latte, de la gent que aprèn cafès raros de Nova York i tot això,
i fot tanta ràbia veure aquella espècie de sofisticació aliena. Dir que no te'n vas de la Casa Blanca i que tu et quedes és un acte revolucionari, i tan revolucionari com entrar al Palau d'Hivern, El que passa que en signe, diguéssim, amb un signe absolutament contrari, però té tota, però dic, té tota la força de l'heroi que trenca allò que és normal, dels límits de la normalitat, i això crec que avui té molt de poder i fa molta por. Jo crec que sempre té poder, però ara no hi ha uns déus que castiguin l'obri, però hi ha unes lleis. És a dir, és el consol. Però les lleis no són sexis, ara. No, ho eren. No. Vull dir, quan hi havia confort, quan hi havia ordre... Sempre són sexis després de la catàstrofe. Sí, exacte. Quan hi havia, diguéssim, un cert ordre i prosperaves, complir la llei era ser un bon ciutadà, era una cosa atractiva. Ara, quan si compleixes la llei tampoc tens cap garantia de res, potser la tentació de ser l'heroi que trenca les lleis és massa forta pel nostre gust.